Si arrel de la immigració andalusa que va venir a Mataró, la Setmana Santa va rebre tanta influència com sevillana i malaguenya, els malaguenys són captiu i dolors portant els passos a Baral i els sevillans són Nuestro Padre Jesús Nazareno a Gostal, que és el que veurem avui. I aquest any és més curta perquè no hi ha hagut temps. Acabarem la Setmana Santa demà, això sí, amb la processó general, tots els passos.